costa molt de mantenir, no? El govern de Catalunya entregarà a la família Lluís Companys el document que acredita la nul·litat d'aquell judici. El president Lluís Companys, que va ser condemnat a mort, com tots vostès saben, i afusellat al castell de Montjuïc el 15 d'octubre de l'any 40, ara farà justament el proper 15 d'octubre 78 anys. Donem compliment a una llei del Parlament de Catalunya que es va aprovar el juliol de l'any passat i que va ser a iniciativa del conseller Mundó. D'una forma molt clara representa moltíssim. Faig també una crida a totes aquelles persones, ja familiars directes o familiars més indirectes, o qui se sentin d'alguna manera perjudicats per aquella situació, doncs facin també el pas de reclamar aquests certificats al Departament de Justícia. Reclamar de l'Estat també que demani perdó, com han fet estats de llarga tradició democràtica, en aquest cas el francès i l'alemany.